Un grup d'alumnes alemanys visita l'Institut de Porreig. Aquesta setmana, l'Institut de Porreig ha fet uns dies de convivència amb els estudiants alemanys de Gammertingen. Aquests alumnes s'han allotjat 3 dies amb famílies de Porreig i han fet diverses activitats de convivència a l'Institut. Gammertingen és una població d'uns 7.000 habitants al Land de Baden-Württemberg, al sud d'Alemanya. Al seu institut s'hi pot estudiar llengua espanyola com a segona llengua estrangera, a més de l'anglès. Els seus professors de castellà organitzen un viatge a Barcelona cada 2 anys per conèixer la ciutat i fer una mica de turisme. L'Institut de Porreig aprofita la bona relació que té amb el professorat d'aquell centre per organitzar un intercanvi d'experiències al nostre poble. Per als alumnes de Porreig és una oportunitat de conèixer una realitat diferent i practicar idiomes, ja que per entendre's tan aviat fan servir el castellà com l'anglès. Els 13 alumnes alemanys i els 2 professors acompanyants han assistit a algunes classes a l'Institut de Porreig. Han fet sessions de coneixença i intercanvi amb diferents alumnes d'aquí, a més de diverses visites culturals al Berguedà. Dijous va ser el dia de l'activitat amb segon de batxillerat. Després d'explicar-se mútuament com viuen, què fan al temps lliure, les festes populars i tradicionals, etc., se'ls va ensenyar un instrument tradicional català com és la gralla i van intentar ballar una sardana tots junts. Tot plegat va ser força divertit. Thank you.